Hola, molt bona vesprà. Benvinguts un dia més a tots i totes així al nostre Raconet Fester. Bé, com sempre començarem presentant els convidats. Què tal, Aaron? Molt bé, Salva. Avui un raconet molt interessant. Molt, molt interessant. I des de la Perla de la Vall, Mocoleto, què tal? Ah, ja t'ho heu ensenyat ja, la Perla de la Vall, quan estic en la Perla de la Vall, quan estic en el cor de la Vall. Doncs pues molt bé, des de la subseu templària de la Perla de la Vall. Molt content de que avui anem a parlar d'un dels compositors que més m'agrada. Sí, menys mal, i que no estàs en Catalunya, que si no estaries quasi... Quasi tancat a la volta. Caig en la puta. Bé, com vegeu, molts que seguiu el raconet, avui tenim així a José Rafael, però evidentment ja va tenir el seu raconet, entonces avui anar a parlar de Paco Esteve, un gran compositor i una gran persona dins de la festa, val? Com sempre començarem preguntant, però com el que tinguem així és el senyor José Rafael, pues preguntarem a ell. La volta que va estar parlant José Rafael, nosaltres i tu, m'has contat que tenies tot parat, conta'm-nos un poc com estàs a dia d'avui i molt bona vesprada, clar. Hola, bona vesprada. Pues, bona vesprada, José. Encantat de veure-vos i de que m'hagiu tornat a convidar i més per parlar de Paco. Doncs pues sí, quan es van veure estava tot parat i jo ja vaig començar el dia 9 de juny a Bilbao i des de llavors que estic alternant Bilbao i Barcelona fins al mes de juliol que Bilbao ha agafat vacances i ja porto ara dues setmanes a Barcelona. Ara tinc uns dies de descans i la setmana que ve torno a Barcelona a acabar de gravar una sèrie de programes que hem fet per a Catalunya Ràdio. En Bilbao ja vaig fer una cerimònia sobre el 125 aniversari de la banda i també un concert en públic, el primer, que va ser tremendament emocionant. I després, en el mes d'agost, em toco quatre programes més a Bilbao. No es fan les festes, les tenen a Gucià, però hem de fer quatre concerts, així que cap ficat a tope ja en la faena amb la peculiaritat de la situació nova, però ahí estem. Bueno, això és important, anar arrencant. Concert en públic i tot, ja. En Bilbao sí, es vam emperlar i el dia Sant Joan, el dia 24 de juny, vam fer un concert a les 7 de la vespre en l'Arenal amb el públic reduït, amb uns controls de seguretat brutals, però quan va sonar la banda, bueno, el públic fins i tot es va posar a aplaudir, va ser d'aquestes coses, no sé, emocionants, realment, sí. Especial. Sí, sí. Comencem, José, a parlar d'Esteve, val? Comencem parlant dels seus inicis musicals, de la influència que va tindre son pare a l'hora d'ell dedicar-se a la música. Començarem per, clar, evidentment començarem per aquesta primera època en la que ell va estar a Muro, en un ambient molt familiar, molt musical. Conta'ns un poquet com comença. Pues sí, realment jo crec que la gran influència d'Esteve va ser son pare. Son pare ha sigut un dels grans músics murers entre finals del 19 i principis del 20, el mestre José Esteve Nicolau, que venia d'una nissaga de músics, i ell va ser un dels últims organistes que enviava l'arquebisbat de València a les esglésies importants de l'arquebisbat. Ell era mestre de capella, per dir-ho d'alguna manera, això venia des d'èpoques pretèrites, i era un home en una gran formació, un organista molt reconegut, i que ja també havia dirigit bandes. Fins i tot Esteve naix a Muro l'any 15, però de ben menudet també té que alternar Muro amb Bolívar perquè son pare és anomenat organista de l'església arxiprestal, Santa Maria d'Oliva, i per això té tanta relació amb el poble també. I després ja, quan se'n va anar a València, perquè de l'església d'Oliva el mestre Esteve Nicolau és anomenat organista de l'església del patriarca de València, i és on ell acaba un poc la seva carrera com a organista, i després per això també Esteve es trasllada a València i ahí té més contactes. També va tocar el flautí, el saxo i la percussió, no? Tenim en busca per ahí. Sí, sí, en son pare, en Rafael Esteve, el mestre, o sigui, Paco va començar tocant en les bandes que el dirigia. De fet, en Oliva, a més de ser organista, va ajudar molt a la banda i va ser una bona etapa director, i ell tocava el flautí en la banda de son pare i l'ajudava en les sessions de cine mut que feien
al cinema Olímpia d'Oliva, que avui en dia encara està al teatre, i quan no podia anar son pare anava Paco Esteve a amenitzar les pel·lícules. I després, en 15 anys, en 1930, es trasllada a València, com està dient, i continua els seus estudis de piano i harmonia amb Pedro Sosa. Per a qui no conegui, Pedro Sosa és un pas doble que tots el tenim a l'orelleta i el conec, que es diu Locan del Valencià. Bueno, però almenys a mi ese pas doble em té robat. Este matí, després d'ahir, quan agarra el bombardí en casa a tocar un rato i el primer que cau és Locan del Valencià. Bam, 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 al puesto. Va veure com es tende en boca una. Clar, Pedro Sosa era amic de son pare, de Rafael Esteve Nicolau, i realment va ser un poc el que el va adentrar en ese món. A més, Pedro Sosa ha sigut un dels grans compositors valencians d'allò que anomenem el nacionalisme musical valencià, i ell va tenir una gran influència per part d'ell, i sobretot també amb la formació, com vos dic abans, amb son pare. I escolta, i conta'm-nos un poc com va viure el tema de la guerra, la postguerra, li va pillar al mig. Sí, ahir li va pillar, com a molta gent de la seva generació, el tema de la guerra civil, i això va fer que també, com se diu habitualment, el hambre aguditza l'ingenio, no? I d'alguna manera ell se'n va voler sortir, sobretot mitjançant la música, que és el que més li agradava, i el piano, i es va començar a clavar en el tema d'orquestres de ball, orquestres de cabaret, primer al balneari de les Arenes, a València, i bueno, ahir va començar a tindre les seues orquestetes més o menys fixes, i bueno, i això va ser el seu inici, va connectar amb tot el món de la música de ball, de la música de ball de l'època. És curiós perquè fa poquet vam entrevistar a Juanjo Silvestre, un músic d'Esquí d'Albaida. Sí, sí, conec. Bon amic. I ell també va ser músic d'orquestra de ball, no? I ens deia que li va crear un bagatge tal, el ser músic d'orquestra de ball. Clar, ell era el pianista també, acompanyant, i de qualsevol repent un dia el cantant dia, és que, baixa-me-la... Canvia-me el to, canvia-me el to. Claro, i tu, pum, pum, o arribava el de turno del poble que dia, vull cantar esta cançó, vale, va, doncs poso a cantar i jo m'agarraré a tu. Clar, això el dona un bagatge mental harmònic brutal, superràpid, no? Sí, això es nota en seguida quan els músics han fet això. En el cas d'Esteve, o per exemple un altre autor del meu poble, Rafael Alcaraz, que és un altre dels grans compositors de música festera, sí, se'n mereix. Doncs el mestre Alcaraz, per exemple, en Madrid va tocar molt en cabaret, i quan tu veus, per exemple, les seues harmonies de, no sé, de Moros del Riff o de seus pasodobles, ahir darrere hi ha un ofici de treball, que era això, com bé vos deia Juanjo Silvestre, el fet d'improvisar, d'estar atent a tot, i no tens temps de pensar, llavors tens que reaccionar, i això el deixa un bagatge i un ofici formidable. Sí, sí. Parlàvem de la relació que tenia Esteve en les orquestres, i és que en 1948 va ser contractat ja com a pianista a l'orquestra Copacabana, que és on coneixeria la seva futura dona, Lia Delby. Què ens pots contar d'això, José? Bueno, doncs jo crec que va conèixer a la seva musa i a la seva estimada, amb la qual va estar fins que va morir, una dona extraordinària a la qual vaig tindre el plaer de conèixer. Era d'aquestes dones, com parlaves en ella, era tota una senyora i una dona tremendament enamorada de Paco Esteve. Quan parlava de Paco Esteve no, era una cosa, era com que els ulls li s'il·luminaven. Jo crec que hi havia una admiració mútua. Heu de saber que Lia Delby també va ser una cantant d'un gran prestigi a la seva època. Va gravar amb grans companyies discogràfiques, dos LPs, però després ella va decidir abandonar la seva carrera per acompanyar a Paco i estar al seu costat, perquè veia que Paco estava tenint molt d'èxit amb les seues orquestres, sobretot a nivell internacional, tots els viatges que feien, i ella sempre ho ha dit, diu, a mi no m'ha sabut mal sacrificar la meva carrera per estar al costat d'ell, diu, perquè el que jo he après i el que jo he gaudit amb ell, això no m'ho lleva a ningú, no? I sí, ahir va conèixer la Lia i els dos van fer un tàndem impressionant. Sí, més endavant ja passa a tocar, ja agarra un prestigi
i comença a tocar ja amb tios com Juanito Valderrama, Antonio Molina o inclús Dolores Abril. En aquesta època també la viuria ahí com un poc més a l'estrellat, no? Com això. Sí, clar, a més era un home que ja, vull dir, el fet de que artistes de, com és que has anomenat, li encarregaren arranjaments, ja és perquè es sentia parlar d'Esteve en l'àmbit de les orquestes de ball i clar, li s'encarregaven edicions i arranjaments d'obres. De fet, de les primeres partitures que trobem en els seus arxius són edicions de Madrid, sobretot de música de ball, de foxtrots, de boleros, de mambos, tots escrits per ell i arreglats per ell, no? I Paco Esteve es va guanyar un nom dins de tot el tema de la música de ball. Sí, n'hi ha una orquestra que no l'han nomenat i possiblement és la que més nom li va posar. Sí, la seua, sí. Los Chicos d'Espanya. Los Chicos d'Espanya, exactament. Los Chicos d'Espanya, sí. Gires per Tunisia, per Estambul... Sí, sí, van fer tot el nord d'Àfrica, la península aràbiga, vull dir, van anar on hi havia diners en aquella època i, de fet, es pagaven molts calés, segons tinc entès, per part de la família. I jo tinc una gran amistat amb una neboda de Paco Esteve, que és la directora de l'Institut d'Estudis Històrics de Muro, i Elia González Esteve, i ella parla això de que quan venia Paco de viatge tots els nebots anaven a veure què portava, no? Perquè, clar, en una època en què així s'estava passant fam, Paco venia d'un altre estatus, no? I, de fet, ell va arribar a tocar en les grans sales de festa d'aquells països i, fins i tot, en una boda, la boda del Xà de Pèrsia amb Farah Diva. Va ser l'orquestra oficial de la cerimònia, o sigui, de la festa després de la cerimònia del Xà de Pèrsia, sí. Mira que fort. Jo és que soc molt malalt d'una pel·lícula que es diu Casablanca, que m'imagina que m'ho explico. I sempre que veig l'orquesteta del Cafè de Rei, m'imagina, clar, quan vaig saber que Paco Esteve havia sigut músic d'orquestra i rodava per ahí, que havia rodat molt per Àfrica, i dic, mira, l'orquestra de Paco Esteve. Totalment, sí. També hi ha una pel·lícula espanyola que van fer que es deia Orquestra Club Virginia. Sí, senyor, sí, senyor. I recollís molt bé tot l'ambient que jo he sentit parlar de lo que era tot allò. Sí, és molt interessant. La gent que va eixir, doncs clar, així passant una postguerra amb Es fam que garrulo, i la gent que, a més, tenia dots artístiques com era Paco, doncs escolta, guanyant-se la vida per ahir a base de bé. Doncs molt bé, han fet un repasset ahir de la seua, en els seus començaments, però ja anem a lo que mos agrada a nosaltres, a la música festiva. En 1962, el mestre comença a escriure algo de música festera, però no és fins al 1971 que Paco Esteve escriu el seu primer passadoble, La penya al frare. Clar, imagina't. Hola, buenas tardes. Ahí teniu això. Clar, si tu comences així, vull dir... Correcte. Jo sempre he pensat, i he escrit molt sobre el mestre i he estudiat molt la seva música. Clar, La penya al frare és el seu primer pas doble, però l'escriu quan Paco ja té 56 anys. Clar, és un home amb una experiència brutal. I, per tant, no és que siga un xiquet aficionat que diu, vaig a escriure un passo doblet, no? No, escriu el seu primer pas doble i és un home amb una solidesa i amb una experiència impressionant. Amb el pul pelat, vaja. I moltes vegades, parlant amb la gent major de la banda, amb els seus amics, entre ells també mon pare, que ha sigut molts anys músic i que el va conèixer molt bé, tot i que mon pare era uns anys més jove que ell, sempre dient que ell tenia por d'escriure per a banda perquè, clar, el gran músic era son pare. I, de fet, hi havia gent major de la banda que deia, mira, ja està si Paco, que creu que son pare, no? Aquestes coses que passen en els pobles, perquè, clar, el pare de Paco, Rafael Esteve, a més d'un gran organista, per exemple, en Muro va escriure l'himne de la Mare de Déu, que és una joia, és un monument, i en el poble és algo com molt... saps? Que es reconeix molt. I clar, i vindre d'una nissaga aixina, quan Paco va començar a escriure, doncs això, lo típic dels pobles, mira, este ja creu que és son pare, no? I ell, amb el gran respecte que li tenia a son pare i això, jo crec que es va esperar fins que ell realment es va sentir convençut. I sí, va començar fent uns esbossos de marxa mora
I després va fer, jo crec que la seva primera gran obra de música festera és la Penya Alfrare, sense cap dubte. A la Penya Alfrare la segueix en multitud d'obres. És així que té una època de domini als concursos de composició de música festera que és impressionant. Inclús n'hi ha alguna anècdota per ahir, no sé si mos pots contar alguna cosa. Sí, bueno, n'hi ha moltes anècdotes, no? La Paco arribava al concurs del COI, va començar a presentar-se i va haver molts anys que va guanyar ells, i fins i tot en alguns anys que el concurs del COI donava dos prèmits, obrien la plica del primer premi, era de Paco, obrien la plica del segon premi i era de Paco també, l'any que va guanyar amb Eduardo Borràs, i Eduardo Borràs va ser el segon premi, el primer premi va ser la Plana de Muro, els dos pas dobles, imagina't. I clar, i la gent diria, però este ve qui és, no? Vull dir-te tal. Perquè, clar, no és que així no fora conegut, però, clar, va començar a ser conegut en aquesta època, perquè Paco havia estat vivint fora. De fet, ell ja vivia a València, una de les seues... Quan va vindre de rodar pel món amb la seva orquestra, ell va estar molts anys de pianista en el Casino Montepicaio, en Pujol. I, clar, ell tenia la seva residència a València i per així no era un home conegut des de l'àmbit de la banda, quan va començar a guanyar premis. I sí, crec que van ser com 5 o 6 anys els premis seguits i després va arribar a guanyar fins a 8 o 9 premis, primers premis en el COI i, bueno, i en altres concursos també. Sí, sí. I n'hi ha una anècdota per ahir que diuen que en va guanyar un, però sense ser ell. Això... No, a veure, la idea és, la música era d'ell. Saps per on vaig? Sí, claro, home, i tant. Pues l'anècdota és que es va presentar un concurs i ell tenia en València, tenia un grup d'amics que s'ajuntaven totes les setmanes a fer-se un barralet de cafè. Ell portava el cafè o li l'enviaven... No, dic jo, en València, cafè licor... No, ell li ho enviaven o el portava de feta del que feien a la banda de Muro. Sí, sí, que ell li n'enviaven cafè. Llavors, ell tenia un grup d'amics allí i es parlava de Muro, es parlava de tot això, i hi havia un amic seu que, segons m'han contat, era electricista i que eren molt amics i eren de la colla d'amics i tal, i li va dir, che, Paco, tu sempre estàs guanyant premis per ahir, diu. I Paco li va dir, tu vas guanyar uno. I diu, com que si jo vull guanyar uno? Diu, sí, i va enviar un pas doble, una marxa mora, que la va escriure Paco, però va posar el nom de l'electricista. I va arribar i se'n van anar a la final els dos. I ell el va acompanyar, allà l'electricista més mudat que Carinello, i va guanyar. I quan obrin la plica, ha guanyat l'obra tal, l'autor és fulano de tal, per favor, si està en la sala, que isca a recollir el premi. I tots aplaudint-li allà que va eixir aquell home. De fet, el director de la banda li va oferir mestre, vol dirigir la banda, i va dir no. No tinc ganes d'això, no estic tal, dirigisca-ho vostè i tal. I després van pillar els diners del premi i crec que van fer una gran festa. Que fenomeno. Però aquesta peça avui dia està reconeguda com a Paco Esteve o no? No, porta el nom de l'electricista. I més d'un historiador s'ha trencat els caps buscant a veure qui és aquest home. Sí. Molt bé. Bueno, doncs continuem este repasset a Paco. I Paco tenia moltes marxes i pas dobles dedicats a multitud de bandes. En el nostre cas, en el nostre poble, tenim la Vella d'Albaida, que és tot una institució en el gamell. Vull dir, els xiquets ixen, anem a replegar-los, tocant la Vella d'Albaida, els xiquets, el primer pas doble que toquen cada any és la Vella d'Albaida. O sigui, sempre que anem a replegar xiquets en Sant Cecília, es toca la Vella d'Albaida. És un pas doble molt nostre, molt nostre. Després ja està la Baixa l'Aranya, que és una marxa mora. També, o per exemple, també tenim la nostra banda de la fila, que és la de la Pobla del Duc, també té una marxa mora que es diu Pobla del Duc, que conta-nos què va passar ahir. Pues això m'ho va contar un home que tocava el trombó en la banda de la Pobla del Duc, i diu que van passar... Paco Esteve, en estiu, se'n venia normalment a Muro i tal, i se'n pujaven ell i
i altres amics a veure la Diana de Cosentaina, que és en el mes d'agost, clar, a veure les festes, no? I diu que passant en la Diana, diu que va eixir i li va preguntar: "Che, mestre, com està?" I es veu que es coneixien d'abans. "Escolta, li fa peces a tot el món, quan vos farà una marxa a vosaltres?" I diu que li va dir, diu: "Demà veniu a la segona Diana?" Diu: "Sí." Diu: "Pues demà porta'm un basquet de raïm, que en la Pobla feu molt bons raïm." Diu: "I tu tindràs una marxa mora." Diu: "No serà de veres això." Diu: "Tu porta'm el raïm." I l'endemà ja va anar l'home en el basquet de raïm i Paco Esteve en la marxa mora, i allí mateixa li va posar el nom. Tal qual m'ho va contar este home de la Pobla. Lo qual és absolut, o sea, no m'estranyaria absolutament, perquè realment era d'una personalitat arrolladora i d'una mentalitat, vull dir, sabia ser seriós quan cal ser-ho, tenia un respecte musical increïble, però també sabia ser molt proper a la gent i fins i tot quan encara parla en algun familiar d'ell i tal, vull dir, Paco Esteves, que era, il·luminava, no?, on estava. Jo de menut el vaig conèixer, i realment jo me'n recordo que quan venia a l'assaig a la banda de Muro, venia el mestre, solia portar un abric al muscle, com el seu cosí Pepe, i entrava el mestre i era com una cosa fascinant. Però realment aglutinava al voltant un ambient molt especial, i això ho diu tot el món que el va conèixer, sí. Bueno, doncs això que estava parlant de, jo ara vaig a fer-te la pregunta. Hi ha algun motiu pel qual Esteve escrivia tantes obres dedicades a bandes de diferents pobles? Realment no sé si hi havia un motiu. Moltes d'elles sí que van ser encàrrecs, això sí que ho sé, però altres també és perquè era un home, i això també ho diu, des de les seues nebodes, tots els familiars, i la seua dona ho insistia, era un home tremendament generós. Era un home d'una generositat increïble. De fet, no sols amb les bandes, amb els familiars, Lia Delby mos contava, quan anàvem per ahir en l'orquestra, en uns anys complicats a nivell econòmic i tal, a tanta gent com havia ajudat, a tants músics de la seva orquestra, era un home d'una gran generositat. I llavors, no m'estranya que si algú anava li demanara alguna cosa, ell ho fera, sobretot per el que diuen del seu caràcter. També, entrant en aquest tema, n'hi ha una llegenda, que no és una llegenda, potser, podríem, com tu bé ho vas catalogar, n'hi ha un catàleg de títols, més que un catàleg d'obres. Sí. Pots explicar un poquet això? Sí, doncs que realment no era una cosa que fera ell només, en l'època ho fera molta gent, doncs de qual per l'epen venien compromisos, tu no tenies temps i havies escrit una obra abans i li canviaves el títol i la donaves a un altre. Uno no s'esperava mai que hi haguera YouTube, o que passat el temps, a la mort de Paco, a la banda de Muro mos va passar una cosa molt curiosa, i és que vam organitzar un festival de bandes, vam invitar una banda que tenia un pas doble dedicat per Paco, i llavors la invitem i mos envien el programa i diuen: "No, nosaltres començarem en el pas doble que Paco mos va dedicar, ja que anem a Muro a fer el festival", i doncs perfecte. I la banda van començar en un pas doble que tenim també dedicat a la memòria del seu cosí, José Esteve Solves, que va ser durant 40 anys director de la banda. Vam tocar això i tal, i ho preparem. Però quan arriba el festival, comença la banda invitada i comencen en el paso doble i es quedem tots els músics mirant-se i dir: "Però si és el mateix pas doble que anem a tocar nosaltres a la segona part." En un títol diferent, ens vam quedar tots callats, nosaltres vam aixir, vam tocar, i jo recordo que algú del públic dia: "Che, això no ho han tocat antes, ja?" I sí, però després també he vist en altres autors de música festera que ha passat. O fins i tot també Paco feia una cosa, que és que ell, per exemple, venia a Muro, estrenàvem alguna marxa d'ell amb un nom, ell l'escoltava, feia alguna correcció o no, i la presentava després a un concurs. Clar, avui en dia molts dels que escrivim tenim el final i tot això, i per ell, ell ho volia sentir primer, no? I això sí que és una cosa que ell ha fet moltíssim, però bueno, no lleva res de la qualitat de tota la música que va escriure. A mi farà un... De fet, ho vam parlar Vicent i jo, jo vaig estar parlant amb Vicent, fa unes setmanes un xic d'ells em va preguntar si coneixia, ho vas parlant en ell, la marxa El Més Roig dels Verds,
que casualmente está escrita, vaig a dir fetges aproximades, igual en el 75, i en el 76, Califa i Capitán, que està dedicat a Huestes del Califa en Elx, guanya un concurs de composició en Elx. O sigui, és... Sí. I tenen la mosca de que pot ser la mateixa, però clar, Vicent i jo vam estar veient-ho, però no vam trobar la gravació del mes. Sí, és pràcticament la mateixa marxa, sí, sí, sí. I les fetges són el 83, el Més Roig dels Vells, i el 84, Califa i Capità. I sí, sí, però ja el dic, que és el que estava comentant antes, ell venia i ho estrenava, o per exemple, jo recordo d'anar en la banda de Muro a l'entrada de Dénia, l'entrada de Moros de Dénia, i tocar alguna peça del mestre. Sí, el mestre ha fet una peça nova i tal, i la tocàvem allí, i veies que el mestre anava per el carrer escoltant. I després, a lo millor, es presentava un concurs en un altre nom. Això també ho recordo, però bueno, era la seva manera d'estudiar també i de fer bé les coses, mira. Que barbaritat, sí. Escolta, conta-nos un poquet quina és la influència de la música festera en Paco Esteve i, sobretot, la de Paco Esteve en la música festera, perquè, clar. És una bona pregunta. Jo crec que la música festera en Paco Esteve té poca influència. La música festera de Paco és molt personal, molt personal. I la seva, un poc, jo crec que gran aportació que ell fa és tot aquest món de la música de ball que hi havia, ell el trasllada a un lirisme increïble, no? Per a ell, el treballar amb cantants ha influït molt la seva música. De fet, jo sempre dic que la música d'Esteve li se podia traure lletra a totes les peces, perquè són cançons perfectes, absolutament ben dissenyades, amb tota la dosi de tensions i distensions que li correspondrien a una peça. Quan tu analitzes la seva estructura, està tan ben definit, i si tu això ho traspasses a una cançó, vull dir, és perfectament comparable. Ell jo crec que realment escriu la música que ell sentia. Això sí, després de Paco Esteve, aquesta música deixa tal petjada que molta gent ha seguit l'estela d'ell, no? Vull dir, el fet dels pasodobles de Paco Esteve, jo crec que ha marcat un abans i un després en el pasdoble Dianer. Això que s'anomena pasdoble Dianer, perquè realment el seu estil ha marcat moltíssims pasdobles escrits després. Les seues marxes mores també, en autors actuals que fins i tot han fet com una relectura de la seva música, i jo crec que això ha sigut molt important. La seva música respecte a el que va veure d'abans era més que res el que ell havia escoltat del seu pare, el pare de Paco Esteve, Rafael Esteve, té escrits diversos pasodobles, algunes bors de marxa mora, que alguns historiadors diuen que possiblement seria de les primeres marxes mores escrites, l'arenga del Santón, però ho passa un poc de mera influència. Clar, ell el primer que fa per banda és revisar obres de banda de son pare i reinstrumentar-les. És curiosa també l'anècdota d'un dels primers concursos que guanyen el Coi de Pasdobles, si no el primer, crec que és l'any 73, ell guanya el concurs del Coi en un pasdoble que es diu Homenaje, que és una preciositat. Estem tocant-lo ara en el Camell. És una preciositat de pasdoble que... Doncs aquest homenatge està basat en un dels últims pasdobles que va escriure son pare, que es diu El último chico, i que està dedicat a ell mateix, perquè ell va ser l'últim fill de la família. Entonces, revisant ese pasodoble, amb melodies d'ese pasodoble, ell construís homenatge i el presenta al concurs del Coi. Amb un trio que comença amb una nota, amb un pedal, que és una preciositat. És una preciositat. I l'únic instrument que contrapunteja i se nota llarga és el bombo. Sí, clar. I estava en el camí tocant-lo i que bonic! Perquè estan tots en una nota i el bombardí... Sí, sí, el trio és un desenvolupament d'un pedal de nota en la melodia. És una preciositat. És brutal. Mira, estic a vos, Roland. Paco Esteve té algo, té algo. És que és de veres, és que és de veres. Jo crec que això que vos dic abans, la personalitat que tenia, jo crec que
En la música no pots sortir de qui eres, per molt que tu vulgues. Acabes reflexant el que tu eres, no? I una altra cosa molt curiosa, que crec que tu i jo ja la vam parlar una volta, és que, o per lo menos a mi em passa, no? Jo tinc una tonalitat fetitxa a l'hora d'escriure, que és re major. Jo, serà perquè la tercera de Mahler, el re major... Jo què sé, però jo sempre acabo tirant el re major, sempre. Ell era fa major. Sí. Pot dir això? Una de les que més gasta és fa major, però és també major. Penseu que quasi sempre en les bandes s'ha emprat més les tonalitats en bemolls que no pas a l'orquestra. Perquè l'orquestra sempre amb els sostinguts es toca millor, no? Quan entraves al... Toquen millor alguns, altres no. Sí, bueno. Altres som de bemolls, jo som de bemolls. I després tens gent com Miló, que per exemple, quan orquestra li escriu a saxos tot en bemolls, i els trombons tots en sostenidos, cosa que no ho faria un compositor espanyol de l'època ni per asomo. Vull dir que això també hi ha molta llegenda al respecte. Jo recordo que la primera... Però això és potenciar un poc a l'intèrpret, eh? La primera volta que vaig anar a fer l'examen de... Sí, bueno, no, en l'examen d'entrar a estudiar en Viena amb el mestre Osterreicher, mos va fer una pregunta que era quantes sinfonies del període clàssic estaven en re major? Moltes, moltes. I clar, ens vam quedar, sí, però això és... Però sí que és de veres que ell sabia molt bé quines tonalitats utilitzar. I jo he fet una experiència, la vaig fer en Xixona, estaré de director en Xixona, en una marxa moro que tu has anomenat, com és Ja baixa l'aranya, que és una preciositat. Vaig agafar Ja baixa l'aranya, vaig agafar una altra marxa moro i vaig repartir a cada banda, meitat de la banda tocava una, meitat de la banda tocava l'altra. Són dos marxes que tu les escoltes i són absolutament diferents. Però l'estructura formal, l'estructura harmònica és exactament idèntica i perfectament es podien tocar conjuntament. I esforç? Esforç, tenies una gamma de melodies impressionants. I tot es quadraven. I tot es quadraven. Faltava posar-li un títol, José. Eh? Faltava posar-li el títol i avant. Sí, però és perquè també a mi una de les coses que m'agrada quan assaje amb les bandes és aprofitar tot allò que ells saben per nodrir un poc el treball, no? Jo diria, sabeu que això ja ho hem tocat? Mireu este fraseig, porteu el fraseig cap així. No veu que és la mateixa marxa mora? Clar, a vegades costa d'entendre perquè tu sembla que és una altra cosa, no? I vaig fer l'exercici quan vam tocar en un concert en Xixona fa molt de temps, que a més vam demanar permís a les bandes d'Albaida, vam tocar en el mateix concert La vella d'Albaida i Ja baixa l'aranya. I ho vam tocar en un concert allà a Xixona i vam fer aquesta experiència i va ser realment fascinant per veure la mestria que tenia Paco Esteve, era com un artesà. I llavors allò que li funcionava ho repetia, però ho repetia de tal forma que moltes vegades passava desapercebut i tu creies que havia escrit una cosa absolutament diferent. Això és, doncs això, símptoma d'un tipus que era un gran mestre i tant. Doncs com bé estàvem parlant, Paco Esteve té multitud d'obres. Ara farem el repàs d'alguna d'elles, de les més famoses, si es pot dir d'alguna manera, però és cert que no té cap marxa cristiana, no, José? Sí, sí que en té, sí que en té. Una d'elles va guanyar el segon premi d'Alcoi, la marxa cristiana Ja baixa l'àguila, en l'any 75 va guanyar el segon premi del concurs d'Alcoi. I després, per la festa d'Alcoi em va escriure alguna més, com les Tomasines, o fins i tot una que es diu Sant Jordiet. Però són totes estretes d'una altra que té, que es diu Capità Cristià, que la va estrenar la fila de la Mare de Déu en les festes de Muro. Això sí que va eixir a la festa l'any 85, que va fer de capità un bon amic de Paco Esteve. Però realment ell no era el gènere en el que ell es sentia còmode. De fet, ell, segons he sentit parlar, ell pensava que el de la marxa cristiana encara no estava com ben definit. De fet, jo crec que d'aixòs tres gèneres que parlem, del pas doble, la marxa mora i la marxa cristiana, la més heterogènia i la més eclèctica és sempre la marxa cristiana. Vull dir, es diu marxa cristiana a coses realment molt diverses i molt diferents.
Què et pareix si parlem d'alguna de les seues obres i vegem, pues, a veure, perfecte, quan es va fer? Per exemple, podem començar per Juanjo, que és una, sí, una marxa mora coneguda per tots. I això sí que és coneguda per tots. Sí. Bueno, Juanjo és una de les peces més emblemàtiques d'ell, dedicada a un nebot seu, que hi ha a les festes d'Alcoi, Juanjo Rico Esteve, que era fill d'Octavio Rico, al qual li dedica també Tallo. Tallo, eren una rama dels Esteves. Bueno, de fet, Octavio Rico Tallo va arribar a ser president de l'Associació Sant Jordi d'Alcoi. I sí, Juanjo va ser una de les seues peces emblemàtiques que des de que la va estrenar va tenir un gran èxit al carrer i fins i tot la va incloure García Berlanga com a banda sonora de la seva pel·lícula Moros i Cristianos, interpretat per la banda de Xixona, dirigida per García Iborra. I bueno, aquesta escena final, en Joan Montleón fent la filaeta, vestit de moro, en el ataúd en Fernando Fernán Gómez i sonant Juanjo, això passarà a la història. Ara, no sé si això no ho van entendre molt bé. Perquè, Berlanga. Perquè Berlanga era aquesta cosa de portar-ho tota l'exageració, no? I clar, perquè... Com era el nom de la família d'estos runners? Ja no ho recordo. Sí, era una molt peculiar. Molt peculiar. Bueno, molt peculiar, no? Portava un cognom molt de Xixona, però no ho tinc en la ment. Sí que recorde que en el seu dia va causar inclús un poc de molèstia, no? Perquè, clar, es va veure un poble, no sé, com és que feren moros i cristians, era gent en un nivell cultural molt baixet i això. Però jo crec que s'ha d'entendre dins de l'humor i la peculiar manera irònica de tractar tota la temàtica valenciana per part de García Berlanga, però ja el dic, jo crec que veure baixar en la grua aquella, l'ataúd, en Fernando Fernán Gómez, en la fàbrica de Torró, de Pico, allà va ser una passada. I sentir Juanjo, jo recordo que és, encara quan ho veig, bo, és una cosa fascinant, sí, sí. Brutal, brutal. Escolta, jo també em toca parlar de, bueno, o nomenar una de les que em tenen el cor robat, que és Peña Cadell. Sí. Parlant de la que a mi la vena, el sí, cor, el cervell m'explota. Per sí, mi un dels millors trios que s'han escrit sí, mai, una millor preparació del fort final que s'han escrit mai, i ese doble fort final que no se l'espera ningú, que dius que ja estàs en el cel i quan ja estàs en el cel, pues, ell diu, ale, va, ahí tens més, si no volies caldo, dos tasses, no? Sí, home, realment jo crec que és una de les seues marxes mítiques. A més, jo sempre dic que Paco té dos penyes molt importants, no? El Flare i la penya Cadell, dedicar al Benicadell. Són els dos penyals que veiem des de Muro, no? Padell i Muro era molt important. Muro estava, tu quan parlaves amb Paco, o jo he llegit alguna de les seues correspondències quan estava tan fora, en l'estranger, o quan estava en València, i és Muro era aquesta cosa, no? I Padell tenia com a símbols, no? Padell, la penya al Flare és un símbol, quan els murers eixim del poble, veiem la penya al Flare, quan baixem el port d'Albaida, veiem la penya al Flare, i és com el fanal, no? Eixe fanal que tothom mira, i després també el Benicadell, que per nosaltres és, a diferència del Vall d'Albaidins, per nosaltres la penya, el Benicadell és la penya al rellotge. Ah. I mon pare, quan anava a l'Horta, en companyia del meu avi, ells sabien quina hora era per com pegava el sol en el Benicadell. I ja sabien si hi havia que anar-se'n a casa a dinar o no. Però a nosaltres és la penya al rellotge perquè és on pega el sol quan ix. Per a vosaltres és ombria, per a nosaltres no. Vosaltres el vegeu molt, molt pla i nosaltres el vegem... Exacte. Nosaltres veiem tota la penya... De fet, jo ara isc així a la finestra i tinc el Benicadell enfront i és la penya al rellotge. I si ell va voler nomenar-ho Penya Cadell, és curiós també les dues penyes, que dic jo, perquè totes dues no estan dedicades al poble, però porten un nom del poble. Penya Cadell és una marxa mora dedicada als moros grocs de Xixona i Penya al Flare, la partitura va dedicar a José Barceló Verdú, que va ser president de la Diputació d'Alacant, i escriptor del primer llibre que hi ha sobre la història de la música festera,
que es diu Homenaje a la música festera, i ell li dedica la partitura de la Penya al Flare a ell. I, clar, i quan ell també dedicava algo, ho dedicava amb noms del poble, amb noms de muro, no? Amb noms que a ell li feien referència i el portaven a la seva terra. I parlant d'això, pues, a mi muro, que claro, o sea, més que això va dedicar una peça al seu poble directament. Sí, a mi muro jo crec que és, bo, és quan ho sentim, per mi és un pas doble molt important. A més, recorde sempre un acte que ja no es fa a festes, així a muros, i bueno, ja heu vingut a veure les festes o Vicent haurà vingut a tocar. Sabeu que ho fem en dos caps de setmana, no? Fem la festa i després la setmana després fem la pujada de la Mare de Déu, perquè així fem les processons del primer cap de setmana, el segon la pugem a la Mare de Déu de l'església a l'ermita. I el dia de la pujada de matí sempre la banda de muro feia un passacarrer, la banda de muro soles. A mi m'agradava molt perquè era com la despedida de la festa i la gent inicia el carrer. I durant molts anys jo recorde de tocar sempre a mi muro i vindre el mestre Esteve a on estava antes en l'Ajuntament, en el carrer Doctor Fleming de muro, que hi havia una escalinata i recorde de veure el mestre allí mentre nosaltres començàvem a mi muro i es posava a tople de gent, era un passacarrer sols de la banda, ja com a despedida de festes. I és, sí, una peça tremendament especial per a nosaltres. Les podríem repassar totes, estiraríem dues hores repassant-les totes, però, clar, al final no mos veuria ningú perquè dirien, ja, estan ahí dues hores. Les quantes que anem a deixar. Nomenar-les, Eduardo Borràs, Vicenç de Mariola... Sí, sí, sí. Ah, jo que ja l'hem nomenat abans. Ah, jo... Moltes. És que són totes bones, no? És que... Sí. Té alguna ruïna, no? Té peces... Home, no ho sé, suposo que això va a gustos, no? Jo hi ha una marxa mora, per exemple, que vaig tindre el plaer de fer quan vaig estar de director en Muro, i que jo, per mi, és de les seues millors que té, i tanmateix no és, que és una marxa mora que es diu Marrocs. Dedicar a la fila del poble, als Marrocs. I no saps. Però que, no, però musicalment em pareix que és un dels seus hitos, no? A l'hora de compondre. És una obra de l'any 81. El pare de Paco Esteve, el mestre Rafael Esteve, va ser un dels fundadors de la fila i li va escriure una marxa mora preciosa, difícil per a la banda, però molt, molt interessant, de fet, o la que li dedica també a la banda de muro. Pot ser esta... Es diu Bumma. Com, com? En el CD d'homenatge a Paco Esteve, sí, està a Marrocs. Sí, o Bumma, la que li dedica a la banda de muro, que ahí és el, jo crec que la peça més jazzística del mestre, la que li se'n va tot tota la influència dels seus anys davant d'un piano en tantes sales de festa. En l'entrevista que el van fer a tu, José, ens vas dir que la batuta te la va donar Paco Esteve. Bueno, sí. Explica'm un poc el Paco Esteve director i si va ser director de la banda de muro, perquè jo tinc entès que no, ens has dit antes que no. Conta'm un poc. No. Ens vas dir que no li agradava dirigir. No. La banda de muro ha estat dirigida durant quasi 100 anys per directors que s'anomenaven Esteves. És a dir, venien tots de la mateixa família, era com una nissaga, eh? I en Muro vam arribar a tindre fins i tot tres bandes abans de l'època republicana. Hi havia tres bandes a Muro, després es van fusionar en la que avui dia és la Unió Musical. I va haver una gran nissaga de directors Esteve. El que més anys va estar va ser el seu cosí germà, jo crec que la persona que més també el va influir en escriure música festera, que era el mestre José Esteve Solves, que jo recordo va ser el primer que em va donar la primera lliçó de solfeo, em va explicar el 4x4, em va dir, xiquet, tu jugues a pilota? Saps el que és el raspall? Saps pegar-li a la pilota del raspall? I es va treure una pilota i em va ensenyar a portar el 4x4 amb la pilota del raspall. I este home va ser un home durant quasi 40 anys director de la banda de muro, i jo crec que eren, a més de cosins germans, eren els grans amics, no? I això. Ell no volia dirigir mai. I sí, el de l'anècdota aquesta que l'ha contat algunes voltes és que uns mesos abans de morir, ell va morir a primeries de l'any 89, en el concert de Santa Cecília o en algun concert de finals del 88, el mestre va vindre a la banda a estrenar un pasdoble que havia escrit per un capità d'Ibi, José Gras, un pasdoble preciós.
i va vindre a assajar-lo, recorde de jo estar muntant el bombardí, i aquest estiu jo havia anat a fer el meu primer curs de direcció. I es veu que fent-se una cerveseta o algo en el bar, algú li ho va dir, i va dir, i el xicón, diu, m'han dit que a tu t'agrada això de dirigir, diu, no li dirigiràs el pas doble al tipaco, diu, perquè jo em poso molt nerviós. Diu, i si no t'aclarisses, diu, és fàcil, mira, l'1 va per cavall i el 2 va per amunt. Diu, i veuràs com la banda funciona. Diu, el passador ja està escrit. Tu no patisques. I clar, jo en 17 anys, que uno no té vergonya ni la coneix, vaig dir, pues sí, no sé si avui dia ho faria. Però entonces li vaig dir que sí. I en el concert, la vaig assajar i s'ha anit en el assaig, i en el concert, pues, quan el van cridar a ell, estava el capità d'Ib i tot això, va dir, mireu, jo vaig a dirigir jo, perquè a mi això de dirigir no m'agrada. Però va dirigir un xicón de la banda que li agrada això, a la xiquet, ix, vaig dir al bombardí, no vaig fer la batuta i vaig dirigir el paso doble. Clar, aquestes coses ho tinc ahí dins, no? Això va ser algo molt... Bé, era la primera volta que vaig dirigir la banda Muro, jo tenia 17 anys. No, ahí dins i ahí també. Sí, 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 ah. Això és, són les coses, bueno, molt, per tot el que significava, una, dirigir una cosa de Paco, que estaguera Paco davant, que estaguera mon pare i el meu germà de banda, que estagueres en el teu poble, aquestes coses, les que venim d'una banda de, poble, és algo molt especial, molt especial, que a vegades és difícil d'explicar, però bueno, nosaltres ho sabem, no? Això denota molt que tindria un amor molt gran per la seva banda, no? Com? Ell es tornava loc amb la banda Muro. Ell venia tots els anys, jo recordo, en els dinars de Santa Cecília. Era molt raro l'any que no venien ell i Lia, la seva dona Amàlia, el seu nom artístic era Lia Delby, i venien, i jo recordo de com quan s'acabava el dinar, que a vegades el fem en la part alta de la banda i cuinaven els propis músics, fent faves bollides, que en Muro mos agrada molt pel vermudet. Això no ho entenc mai, no ho entendré mai, lo de les faves bollides. Va, en Muro, si no hi havia faves bollides, no es feia el vermudet, en el cafè licor i faves bollides, no? Sí, sí, sí. I recorde que quan s'acabava el dinar, jo me'n recorde que els xiquets que érem entonces, pues mos agradava anar cap a la taula on estava el mestre, perquè sempre es posaven a contar històries. I s'assentàvem allí com qui s'assentava davant d'una tele o davant del cine i començaven a contar anècdotes, ell contava anècdotes dels seus viatges, solia estar també el mestre Alcaraz i es posaven a discutir de música i això no, i tal, i no sé quantos, i aquesta obra sí que val, aquella no val, i bueno, estar allí de testimoni d'allò és una experiència molt, molt, molt bonica que guarde molt gelosament. Bueno, pues ya hemos llegado al final. Estaríamos un rato más charlando de Paco Esteve, pero han de acabar. Y como ya le van a preguntar les tres marches que a tú toca en el Coret, creo que pueden reformular la pregunta. Abans también dije que no te les preguntaría, pero creo que reformularé una pregunta y le diré, dismos tres peces de Esteve. Que bueno. ya vas a decir la Peña Flare, sí. Ya la vas a decir. Esa no la puc repetir, ¿no? No es por repetir. No. Bueno, pues hi ha una peça d'ell que tinc una especial carinyo, que és Carol, l'orgull dels abuelos. Que boníssim, per favor. Carol, l'orgull dels abuelos. Després també una altra peça que li tinc molt de carinyo, potser siga Benhamer. Benhamer, perquè Benhamer és una de les pedanies de Muro, és on vivia el seu gran amic de la banda, el tí Salvador Sánchez, que jo crec que tu el degués conèixer, un home que tocava el trombó de pistons a la banda Muro. Era un dels seus millors amics. Pues possiblement, el coneixeré. I, de fet, les dues peces que t'he dit, Carol, l'orgull dels abuelos, és la primera neta del tí Salvador, i Benhamer està dedicat a Salvador i Esmeralda, que la dona de Salvador era de Benhamer, i vivien en la placeta del poble. Jo, la meva àvia materna, vivia allí. Ma mare va néixer en Benhamer. Jo he passat tota la infància allí, anant a casa a la meva iaia. I sí, són dos peces que t'unixen molt a la banda, t'unixen molt a Paco i t'unixen molt a la història personal. I això, doncs, està ahí. Jo vaig estudiar en l'escola de música de Muro, eh? Ah, molt bé, molt bé. Sí, sí. En el carrer Carmen. Estava al bar abans que espera tota la reforma i tot. Aquella casa és que era... Bé, és una casa impressionant. És un palau del segle XVIII. És una barbaritat. I abans de fer la reforma tenia
esta cosa especial, sobretot la part de dalt, les golfes, que estava tot per restaurar i allí es clavava més xiquets. Hem fet moltes barrabassades per allà dins. Cada dissabte de matí jo em feia totes les curves de muro. Del port d'Albaida. Les curves de muro. Les curves de muro. O sigui, cada dissabte de matí, curves amunt, curves avall. I feia classe, estava en Peris. Eduardo Peris, que va ser el primer professor que vam tindre allà de trombó. Sí, senyor. Sí, sí. Molt bé. Bueno, molt bé, xiquets. Un plaer, Salva. Un plaer, Què dius? A mi el que més m'agrada, José Rafael, és en la passió que explica les coses. Veritat, perquè ho sent de veritat. Moltes gràcies, José Rafael, per aportar-nos un poc de Paco Esteve, que per desgràcia no podem nosaltres conèixer-lo ni podem parlar d'ell. Bueno, però està la seva música i jo crec que és una música que diu tantes coses que està molt bé recordar-lo i posar-lo en el valor que es mereix i tant. Molt bé. Gràcies, José. Gràcies a tots. Gràcies, José, per haver volgut fer aquest homenatge a Paco Esteve. Te ho agraïs molt, perquè el vaig abordar en els passadissos de l'Auditori de Barcelona. José, vine pa que sí, que han de veure-ho. En la mascareta. Pues això, moltíssimes gràcies, perquè sincerament per mi és un dels meus compositors preferits. Per mi també. I que tinguem la sort de tindre't a tu perquè mos parles com si fores tu mateixa, Paco Esteve. No, mare de Déu. Perquè sabem que tu també, a Paco Esteve... Ni a la sola les sabates. Però bé, per parlar de Paco sempre hi ha un moment i sempre val la pena, ja ho crec. Sí, però jo penso perquè, i dic, hòstia, és que és un senyor que es va posar a escriure als 50 tacos. No, es va posar a escriure música de banda. Música de banda. Sí, sí, no, no. Exacte, ell ho portava molts anys a escriure. Jo parlo de la música festera, que és el que escriu. Sí, clar, clar. I dic, este senyor, si s'haurà ficat a escriure com escriuen quasi que tots, a partir dels 20 anys, evidentment tindria molta més burpaia, segurament, però tindria un bagatge musical absolutament impressionant. Clar, però la Penya Alfreda és del 71, mor en el 89, realment són 18 anys de producció, no arriba. 18-20 anys de producció, va. I clar, imagina el que ha deixat. És brutal. Doncs bé, a tots els que ens vegeu, com sempre, esperem que us hagi agradat aquesta visió que m'ha portat el Paco Esteve i fins al pròxim programa del nostre Raconer Festival. Vinga, adeu a tots. Adeu, gràcies. Adeu. José.